The look of love, it's in your eyes. Finalment, tots dos hem aconseguit dedicar-nos a la nostra ciutat. Pensar que el balneari va tirar endavant sabia que era el moment adequat perquè tornessis. I sempre te n'estaré agraït, Peter. The look of love. Vols que et doni la meva opinió personal sobre tot aquest afer? En qualitat de funcionari no tens cap dret a opinió personal. Per favor, Peter, tu t'has llegit l'informe i saps que tinc raó. Per què et serveix la raó si no tens el poder? De com l'escola de la vida ens ensenya a tenir por. El llegiré jo mateix en una assemblea popular. Tothom té dret a sentir la veritat. Algú desitja la paraula així per començar? Jo. L'alcalde té la paraula. La meva posició respecte al balneari i la meva preocupació pels suprems interessos de la gent de la nostra ciutat m'obliguen a fer una proposta. Senyor alcalde, si vol baixar. Suposarien una càrrega fiscal per la nostra ciutat de 400.000 corones pel cap baix. La posició de la veu del poble, pel que fa als grans problemes de la nostra ciutat, és ben segura per tothom. Dur a terme una acció periodística centrada en l'objectivitat dels fets. Per què no ens vas dir res de l'interès negat en tot això, Thomas? A nosaltres dos que som els teus amics. No entenc res de res. I tant que sí, doctor. No val la pena que et facis el desenllaç. La teva sogra no va des d'aquest matí comprant accions del balneari per tota la ciutat. Si no em presto el vostre joc, m'empaitareu com dos gossos a una llebre. És llei de vida. Tota bèstia lluita per sobreviure. I el menjar s'agafa on es troba, Thomas. Doncs ja cal que aneu a buscar el vostre a les clavegueres perquè aquí no hi trobareu res. Don't ever go.